perquè... Ai, no, és millor, estira-la de baix, estira-la, ai, molt bé. Per què estires? Per l'amor de Déu, algú que ho gravi, això. Vale, és simplement, tens que tirar un poquet per ací i tornem, vale? És perquè la gent veja el que jo vaig veure. Vaig veure el conill que sia, diu, salva de mi santuario. Salva de mi santuario. Perdona, és que m'estic posant calent, perdona, ja està.